Doncs aquests últims mesos, des d'Amnistia Internacional Catalunya, hem estat força ocupats amb una campanya que hem dut a terme a favor dels drets humans a la Xina, amb motiu dels Jocs Olímpics. I ara, pel que queda d'any, a més de celebrar els 30 anys de l'organització a Catalunya i a Espanya, i ho fem aquí a les festes de la Mercè i en molts altres espais, també treballarem en temes que són molt importants per l'entitat, com és la violència de gènere. I sabeu que el 25 de novembre és el Dia Mundial contra la Violència de Gènere i nosaltres també sortirem al carrer per protestar contra aquest greu problema. A partir del 10 d'octubre iniciarem una gran campanya contra la pena de mort que durarà fins a finals de novembre. I el 30 de novembre concretament celebrarem a diverses ciutats catalanes el Dia de les Ciutats per la Vida, on il·luminarem edificis contra la pena de mort. Celebrarem també el Dia dels Drets de l'Infant, el mes de novembre, i seguirem treballant a favor de l'aprovació d'un tractat internacional que reguli el comerç d'armes.